Què significa per tu el dia d'avui? Què ens pots dir als parroquianos que et veuran al blog? Doncs bé, és un testimoni per tota la comunitat. És Crist ha vingut a la teva vida així. Nosaltres tenim un lema en aquests dies que era soc a la porta i truco. Doncs com Crist va trucar a la teva porta una mica? I com va sortir això del ministeri del diaconat, de preparar-ho? Senzillament, a volt del servei que Déu ens ha donat ja des de petits i doncs vas fent camí i la vocació doncs, et porta doncs, a tot el que Déu et va cridant. I a més tu seràs un mossèn en família, amb les nenes que les tenim per aquí fent el trasto i la senyora, o sigui, tu més a més dius la vocació al ministeri amb la família, que això també és un esforç afegit important. No, més que un esforç és una facilitat. Perquè viure en família, en una societat tan laica com és la d'avui, doncs dona peu a que les filles ho visquin més i ho entenguin més. Que si no, doncs és una cosa exterior de la família que és molt diferent. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Espera, espereu. Que esteu contentes. Molt bé, molt contents. Oi, de quina celebració? Més sovint s'hauria de fer una celebració així, perquè vol dir que n'hi ha molts. Però això voldria dir, clar, que han de sortir també, que han de sortir també més gent. I jo què dic? Això. Tu? Què dius? Que t'agrada la missa? Sí. Més sovint. T'has passat bé? Sí. Molt bé. Les festes alegres sempre van bé. Molt bé. Doncs moltes felicitats, primer. Bueno, estem molt contents de que hi hagi homes generosos i famílies, perquè darrere teu hi ha tota una tropa, oi? Sí. Doncs homes generosos amb la família també, que us entregueu a l'Església, en aquest ministeri pel qual us esteu preparant. No sé, una mica de valoració, com ha anat avui, com ho viviu, com passa a casa una celebració com avui. A mi em sembla que avui ha anat molt bé, que avui ha sigut una celebració molt festiva, molt maca, i no sé, i a casa es viu bé, vull dir, a veure, es viu amb normalitat. Sí. I ja t'ho podran dir, que són les filles, a veure, no viuen amb mi, però t'ho podran dir, no? Bueno, és normal, una cosa normal. I una pregunta, d'on va néixer la vocació, la crida aquesta a ser diaca? Si pot ser resumit en 10 segons. Resumit en 10 segons. Anant a una reunió amb el mossèn de la parròquia, i suposo que és el que va bufar, com l'Esperit Sant va bufar ell, a través d'ell, no? L'Esperit Sant va bufar a través d'ell, i així va vindre. Bueno, i llavors, clar, és el bogueto també, evidentment. No pots dir que no, o no pots... Tu has de pensar i tu has de rumiar, i al final, doncs, bueno, mira, vas fent camí. Molt bé, doncs moltes gràcies i felicitats. Com viviu una celebració com avui, com la viviu les parròquies? Això de que uns homes com el Miquel Àngel o el Pere entreguin la seva vida al Senyor mantenint la família, els estudis, la feina i tot. Això té que ser molt bé. Sana amb veges. Sana, eh? Germans estimats, preguem al Senyor perquè beneeixi abundosament aquests serveis seus que ha escollit per al ministeri dels acòlits i es confirmi amb el servei de l'Església. Déu omnipotent i clement, vós, per mitjà del vostre fill unigènit, heu confiat a l'Església el pa de vida. Beneïu aquests germans nostres, escollits per al ministeri dels acòlits. Concediu-nos de ser assidus en el servei de l'altar, de distribuir fidelment el pa de vida als seus germans i de créixer en la fe i en la caritat per l'edificació de la vostra Església. Per Crist, Senyor nostre. Rep aquesta patena amb el pa per a la celebració de l'Eucaristia. Viu de tal manera que es pugui servir dignament la taula del Senyor i de l'Església. Rep aquesta patena amb el pa per a la celebració de l'Eucaristia i viu de